Manamwe, Anji Kumanaskabe, Uflogo Liba, La Bayarudi Moras. Bueno, ja hem arribat a la Rossa São João. Aquesta és una rossa que està una mica millor que la Bombaim. Aquí la nostra habitació. També és una casa colonial, és la casa també on vivia el patró. Que bé, Xuxu? Quines palmeres superguapes. Anem a veure el Cao Grande. A veure si el veiem. Uau!